Eren 7.153 persones arreplegades aquest 31 de març al peu del Castellet de Perpinyà. Raó la gravació d'un lip-dub, o sigui un clip vídeo cantat en playback pels participants. Aquí l'objectiu era defendre les llengües vernacles i en el català en particular. Col·lectius esportius, escriptors, professors, alumnes, gent del Catalunya Nord, de Catalunya Sud. És una verdadera onada humana que va cantar i ballar sus del celebríssim Parlem Català, retocat per l'ocasió pel famós DJ Raf Dumas. Anem a engegar la cosa. Per defendre la llengua catalana. Una diada molt important. Malauradament, avui ja ho sap. N'hi ha 100 a cada paquet. J'y veurà quan arribaràs. Arribaré després del trabuc, que tindrem els trabucs. Ah, ja els trabucs, ça va. Només una pregunteta. Ho han de fer una tercera vegada o el seu paper ja s'ha acabat? És la primera vegada que els tres ossos de l'Alba i Espí, doncs, a l'Isotec, Plaça Molló Sant Llorenç, es reuneixen. I ha calgut un lip-dub per fer aquesta meravella cosa, perquè és únic. Nosaltres aquí parlem català. Nosaltres aquí parlem català. El lip-dub, per parlar un poc més bé que això en català. Cal ser aquí perquè si sem pas aquí on seríem, I és per la llengua catalana també, Tothom avui es mobilitza per la defensa de la llengua catalana. Hi ha gent del nord, del sud, i és una gran festa, em sembla. Un lip-dub és realitzar una seqüència sense edició de l'inici d'una cançó fins al final, que tota la gent, les protagonistes, interpreten la cançó en sincronització labial, si possible, i quan tenim actuacions i escenetes que correspongui a la lletra que s'està cantant. Una cosa molt senzilla, com veus. Un lip-dub perquè bé, volíem manifestar, com altres llocs de l'estat francès, per demanar una llei per la llengua catalana, perquè se pugui transmetre, que tingui una normalitat dins la societat. I la forma lip-dub perquè hem pensat que seria una manifestació que ens podria permetre d'agrupar més gent i de tenir una vida més enllà del dia mateix de la manifestació. Veniu aquí caminant, tot caminant, ens acompanyeu i aquí ens deixeu. I nosaltres començarem a enfocar les taules d'aquestes. És difícil, tècnicament és difícil, per tant hem intentat donar algunes pistes sobre la cinta àudio que hi fos, amb alguns tocs de campanes, per ajudar a la gent i a tranquil·litzar per saber a quin moment realment han d'actuar i obrir la boca per cantar o per ensenyar algunes coses.
Alba és la més jove participant del Lip-Dub, té només 10 dies. Vinc dels Angles i venim justament per fer veure que la cultura catalana és molt important i sobretot cal conservar la llengua en qualsevol punt del país. Una mica emocionada perquè hi ha molta gent i molts alumnes de les escoles bilingües, públiques, a Reus, la Bressola, és molt festiu i bo, i fa ple de veure tota aquesta gent que es mobilitza pel català. Els músics són aquí? Molt bé. Espera. Espera, Marie-Cécile, espera un momentet. La dificultat és de sincronitzar això del castell amb la música. Hola, vet aquí, la dificultat. Si no, això ho dominem bastant. L'estrès era abans. Ara ho estem començant a passar bé. Sí. A més, ja els nostres han començat a cridar i ara ens hem de tornar a posar perquè hi ha la tercera. Ara, amunt! Estic cansat de ballar la nit durant 1000 anys sense deixar de saltar mai m'agrada cargant. Estic cansat de ballar la nit durant 1000 anys sense deixar de saltar mai m'agrada cargant. Hi ha una verdadera reivindicació perquè recordem que ja fa una quinzena d'anys, no exactament, que l'estat francès ha firmat aquesta carta de les llengües dites minoritàries, però que no ha estat suficient perquè aquesta carta no ha donat res, tant com és pas rectificada, no és aplicada. Llavors, ara demanem que l'estat francès canviï la Constitució, això és la primera cosa, i després que rectifiqui aquesta carta. Alguns no voldrien aquest català. Arreu s'hi podien el farien callar. Però per tant que facin, juntarem les mans i tots cantarem el sempre endavant. Els moments forts en tenim tot al llarg del recorregut, amb una simbòlica i un fil que volem guardar a nivell de les coses correctes i incorrectes que pateix la nostra llengua i per tant hi ha diversos missatges a diversos graus durant tot el recorregut. Soc espantat de fet, perquè no pensava tant de gent i massa gent i tant d'ambient, perquè hi ha un ambient fantàstic, tothom dansa, tothom és content, hi ha jove, menys jove, vells, hi ha de tot, és molt barrejat. Penso que és una bona cosa i dona un costat una miqueta modernista al català, al Rosselló. Som un grup de 50 motes que hem vingut a Catalunya Sud per donar-vos el suport, sou els nostres germans! I visca Catalunya lliure! És una manera de compartir, de transmetre i a la vegada de celebrar de manera molt distesa un tema tan fàcil i tan senzill com és la nostra cultura, la nostra llengua. És molt important donar-los aquests valors als meus fills, sí. La meva dona és molt important, sí. Veiem que sí. Retrobeu tot l'ambient, fotos, comentaris i ben segur el clip en la seva integralitat a la pàgina web del Lip-Dub. Paciència, ambició i fidelitat, mit aquí 3 qualitats importants per ser pagès. Lluís Munt, a l'Empordà, no volia pas deixar la seva granja malgrat que les vaques ja no li sortien rendibles. Així té l'idea genial de canviar-les per búfales i produir mozzarella 100% catalana, un producte que fins ara era exclusivament d'importació. Va començar amb 50 búfales, ara en té 1.200 i emplega 15 assalariats. La mozzarella de l'Empordà
relat d'un èxit econòmic. Dia de mercat a Ceret, la parada d'un formatger atrau una mica l'atenció.